Quan hi ha lluna plena, es poden veure lluir els llençols o les camisoles. Les deixen assecar damunt les romegueres. Renten de nit per no ser vistes i s'ho enduen tot abans no es faci de dia. Però, si algú és capaç de furtar-nos una peça de roba... S'asseguren riqueses i salut eternes. Com vas, millor? No. Per què estic lligada? Apa pel teu bé. Pel meu bé?